Hola, soc Tina Font. Avui us porto el primer esdeveniment al qual he assistit en aquest 2020. Us estic parlant del Barcelona Negra 2020 que s'està portant a terme durant aquest mes de febrer. El cert és que hi ha hagut algunes ocasions que m'han resultat curioses. La primera, s'ha atorgat el premi a Juan Madrid, un perfil que ha fet una espècie d'apologia del català quan s'entén que el català té algun tipus de poder. Certament sabem que en els entorns literaris més elitistes el poeta, l'escriptor, el novel·lista català, en definitiva, en determinats entorns, sobretot si és un perfil compromès, i té molt poca sortida. M'ha cridat l'atenció també que bona part dels discursos institucionals i, evidentment, per suposat, del guanyador han sigut en castellà, sobretot en un entorn tan solemne i tan meravellós com és la Sala Consell de Cent de l'Ajuntament de Barcelona. I, finalment, m'ha cridat també l'atenció la perspectiva del comissari de Barcelona Negra 2020, que per una banda ha deixat alguna pinzellada en termes poètics interessant, però que per altra banda ha vingut a reflectir aquest perfil tan d'amics. A mi m'agradaria haver vist un premiat que se surt dels cercles habituals. Sobretot perquè, entre altres coses, li dona més credibilitat al concurs i, per suposadíssim, entenent que el premiat la té i des d'aquí també la meva enhorabona. Per tant, estem parlant que com a convidada als Premis Barcelona Negra 2020 he vist unes pinzellades d'una Barcelona que és la que es pretén vendre i fomentar, i que s'allunya molt també de la Barcelona més real, no? De la Barcelona més real, que no necessàriament té a veure només amb allò que l'alcaldessa d'alguna manera perfila. Per exemple, sí, s'ha parlat també avui del restaurant que està en perill de no existir al Raval per circumstàncies d'un lloguer absolutament abusiu. Aquesta és una de les qüestions que efectivament cal combatre, però cal combatre sabent que Barcelona és la capital de Catalunya.